Hey, què passa? Benvinguts i benvingudes a una nova secció de cinema i tecnologia, com sempre, aquí, a Metadata. Com us quedeu si us dic que els directors de la increïble Love, Death and Robots, que està disponible a Netflix i que ja n'hem parlat en més d'una ocasió, han fet una nova sèrie. Aquesta vegada està disponible a Amazon Prime Video, es diu Secret Level i ho està patant fort. A Secret Level, com a Love, Death and Robots, també s'expliquen històries separades a cada episodi, és a dir, que és una sèrie antològica. En comú també tenen que l'animació és increïble, però increïble de que se te'n va de les mans, En aquest cas, el que explora la sèrie en cada episodi, i això és el que està guapíssim, és un popular videojoc a cada un d'ells, amb títols a l'alçada de Warhammer 40.000, Dungeons and Dragons, The Outer Worlds, Pac-Man, Mega Man, Sifu o Armored Code. I el que fa Secret Levels amb totes elles és crear, al voltant del seu lore i de les seves senyes d'identitat, una història amb un enfoc diferent i original, donant a cada episodi una experiència única quan el veus de la mateixa manera que quan jugues a cada un dels videojocs. Per exemple, l'episodi basat en Warhammer 40.000 narra una èpica batalla intergalàctica on un grup de soldats s'enfronta als seus propis dilemes ètics enmig d'un devastador conflicte. O l'episodi de Pac-Man, que és molt interessant perquè reinventa el clàssic, però, com us deia, tenint en compte la seva base. I se l'imagina com una història distòpica de supervivència amb un protagonista atrapat en un cicle infinit de persecució. Realment, la imaginació, la originalitat i, com ja van demostrar amb Love, Death and Robots, amb una animació bestial, em sembla l'opció perfecta per fer tremenda marató aquestes vacances de Nadal. I ei, quan sigui, ja t'ho dic, perquè són 15 episodis d'entre 10-20 minuts cada un. Ja dic, no podràs parar d'apretar el botonet de següent episodi. A més, compta amb l'aparició d'actors que han posat la veu o directament la cara, com és el cas de Keanu Reeves en l'episodi dedicat a Armored Code, o noms com Arnold Schwarzenegger o Gabriel Luna. Secret Levels és un must absolut, que seguint l'estela de Love, Death and Robots, ens dona històries curtes amb una animació de molta qualitat i varietat i que reinventa conceptes de videojocs mítics, donant-nos històries que ens faran gaudir encara més dels nostres videojocs preferits, ja que alhora és un homenatge a aquests i als seus jugadors, que tant estimen les seves narratives i els hi encanta veure alguna cosa nova i fresca. L'èxit ha estat tan gran que Prime Video ja ha confirmat la segona temporada. Lo bo de tot això és que si t'ho pares a pensar podem tenir sèrie per anys, amb tantes d'episodis similars a aquest primer llançament de 15, cada episodi d'un videojoc popular, i serà per videojocs populars. Si la sèrie es va fent famosa i va sumant adeptes, qualsevol franquícia voldrà tenir el seu episodi de Secret Level. Realment, si segueixen fent bé les coses, cuidant els detalls, buscant uns guions i unes històries que sàpiguen tocar ja no només l'espectador, sinó el jugador promig de cada videojoc, és que això, tenim sèrie per any. De fet, un dels noms de videojoc que sona per la segona temporada és el Fortnite. I un podria pensar que Epic Games es vol guardar aquesta carta per produir els mateixos, una pel·lícula o una sèrie, i no cedir aquests drets perquè ho faci Secret Level. Però, com us comento, és una qüestió de popularitat, de sèrie, de si tots els videojocs tenen un episodi de Secret Level, nosaltres també. I realment no és un problema voler tenir una pel·lícula o una sèrie. De fet, Dungeons and Dragons té un episodi i es va estrenar també una pel·lícula fa un any que va ser tot un èxit. O Warhammer 40.000, que ja se n'està treballant a la producció d'una sèrie que també acabarà a Amazon Prime Video amb la cara visible de Henry Cavill. I com us he dit, també té un episodi a Secret Level. Sigui com sigui, tens aquests 15 episodis a Amazon Prime Video d'aquesta primera temporada que t'asseguro que te'ls menjaràs a moda de marató. I ja et dic ara que estic més que convençut que no te n'arrepentiràs. I si has arribat fins aquí, com sempre et dic, el vídeo t'ha agradat i t'ha entretingut el suficient com per deixar-te un bon like, que és gratis. I si ja vols estar sempre atent o atenta a aquest tipus de vídeos que pugem aquí al canal, subscriu-te. It's time. This world has waited for your arrival. It is you. You will open the door. Because you are the chosen. All those moments. It's a new adventure. Just for you.